que gairebé no cal ni presentar, secretari general adjunta d'Esquerra, portaveu al Parlament, diputada, i jo voldria destacar exdirectora general de Joventut, perquè ens vas ajudar molt amb la posta en marxa de l'alberg, cosa que t'agraïm extraordinàriament. Seguim fent obres i posant-lo en marxa. Autora del llibre sobre la centralitat en joc, conversa amb 5 representants, etc. Està presentada pràcticament per ella mateixa. Per tant, jo penso que el que l'hem de fer és donar-li la paraula per després poder tenir una mica de diàleg. Molt bé. Doncs, moltes gràcies, rector de la Universitat Catalana d'Estiu. Moltes gràcies a la universitat per convidar-nos, evidentment, també en aquest curs específic, no? Dintre d'aquesta programació tan àmplia que hi ha a la Universitat Catalana d'Estiu sobre el catalanisme polític i l'Estat, i per tant poder participar també d'aquesta sessió d'avui al matí. I la voluntat crec que és una mica, com ara deia Jordi, doncs de poder fer més un diàleg i per tant que després pugueu compartir reflexions, preguntar si escau, a més ara veig que han arribat companys de la premsa, que d'això sempre també en saben molt de preguntar, però en tot cas, sobretot que puguem intentar compartir algunes reflexions. Jo he intentat, doncs, o intentaré també compartir algunes idees amb vosaltres, però abans de començar, doncs, aquest agraïment també molt sincer cap a vosaltres per ser-hi i per fer possible una edició més, aquesta 54a ja edició de la Universitat Catalana d'Estiu, que és aquest punt de trobada referent dels països catalans amb aquestes diferents disciplines que s'hi apleguen i que, per tant, que sempre serveixen per recollir, per renovar coneixement, reflexions i, sens dubte, doncs, per carregar piles, per seguir endavant en totes les múltiples lluites que compartim. Fets aquests agraïments, i segur que heu tingut temps amb els professors també o amb els diferents ponents que han passat de reflexionar sobre l'evolució del catalanisme polític, el catalanisme polític ha tingut múltiples diverses expressions, per dir-ho d'alguna manera, al llarg de la seva història i ha anat evolucionant. I actualment la forma majoritària, crec que això és bastant de consens entre tots els que hem pogut participar d'aquestes jornades, doncs la forma majoritària que ha adoptat el catalanisme polític doncs és justament l'independentisme. La posició hegemònica del catalanisme ara mateix és l'independentisme. Històricament, l'independentisme, aquells que defensaven, els que defensaven anteriorment que nosaltres, doncs la idea de República Catalana, de la independència, era aquella opció minoritària i radical dins del catalanisme polític, que pot ser doncs, la posició majoritària que representaven uns altres, però hi ha hagut una evolució, ara intentaré compartir els perquès o com hem arribat fins aquí, però ara que aquesta posició majoritària i hegemònica l'ocupa l'independentisme. No només l'independentisme, sinó l'independentisme més progressista o fins i tot l'independentisme més d'esquerres, si veiem doncs, la representació parlamentària o si veiem doncs, les enquestes i veiem també el posicionament de les persones quan s'han d'autodefinir dins dels diversos eixos tant ideològic com a nivell d'independència, estat, Catalunya. Aquesta ha sigut una evolució en crescendo del suport a la independència. Tot va molt ràpid i a vegades ens costa tenir la perspectiva que hauríem de tenir, però només si mirem uns poquets anys enrere, era minoria encara. Estàvem al voltant d'un 13, 14, 15%, això doncs, a l'inici del segle XXI, doncs ens trobàvem justament a això, a aquests percentatges minoritaris. I en canvi ara, l'any 2022, que som ara, però en tot cas en els últims anys, ha estat superant aquest llindar del 50% de suports al nostre país. Per tant, és una evolució increixendo des del convenciment doncs, que només la independència del nostre país, només la República Catalana, el fet de construir un país independent, un estat com qualsevol altre país del món, doncs només d'aquesta manera podrem garantir la supervivència del país, de Catalunya, del projecte nacional complet, dels països catalans i sobretot podrem garantir un país, un estat d'oportunitats, de drets i de llibertats per a tothom. Aquí hem arribat a la conclusió, moltíssima gent ha arribat a aquesta conclusió, moltíssima gent que potser
fa unes dècades, fa uns anys, pensava que encara era possible un encaix amb l'estat espanyol, això doncs, ha anat evolucionant fins justament a arribar al consens que només aconseguint una república catalana és la manera, és l'única alternativa viable justament per garantir la supervivència del projecte nacional dels països catalans, de Catalunya, el nostre país, però sobretot de poder garantir un país d'oportunitats i de drets per a tothom. I aquest és un camí de no retorn. És una evolució que ha anat increixendo, que potser ara està més estancat aquest boom de suport, no? De gent que es va sumar al projecte, si ho comparem amb el boom que hi ha hagut aquesta última dècada, sobretot, però que és un camí de no retorn. Ningú que fa el pas cap a l'independentisme, que arriba a la conclusió doncs, que és el millor projecte per construir aquest futur col·lectiu que volem, després se'n desdiu o després diu que s'ha equivocat, al contrari. Per tant, és un projecte que només fa que sumar. Ara bé, que també té moltes amenaces, que té debilitats, òbviament que també tenim fortaleses i això és el que voldria compartir ara una mica amb vosaltres abans de passar a aquest diàleg. Per nosaltres, per mi en aquest cas, hi ha dos punts d'inflexió recents, molt recents. Si miréssim en perspectiva històrica, segur que hi ha molts altres moments i segur que també els heu pogut estudiar o n'heu pogut parlar durant aquesta setmana, en aquestes jornades, curs de catalanisme polític, però en aquest període més recent hi ha dos punts d'inflexió. Un va ser la sentència de l'Estatut contra l'Estatut d'Autonomia, de fet, que la sentència va ser l'any 2010, després del procés de búsqueda, no?, d'aquesta millora de l'autogovern a través d'un nou Estatut d'Autonomia, això va ser l'any 2005, l'any 2006, ja es fa el recurs, ja ho sabeu, contra aquest Estatut i finalment l'any 2010 hi ha aquesta retallada, aquesta sentència del Tribunal Constitucional que el que fa és escapçar aquella norma, aquella carta magna que ens havíem dotat doncs, des del Parlament de Catalunya i que havia refrendat la ciutadania del país. I allò va ser una gran estocada justament a la sobirania popular, justament a la voluntat democràtica de la ciutadania, als grans consensos del país. Crec que alguns van votar en contra o van demanar el vot en contra d'aquell estatut. Havia sigut un procés d'un consens molt majoritari en el si del catalanisme, justament en el si del país, per buscar aquests passos endavant. Aquella sentència el que fa és trencar, fins i tot emocionalment, per part de molta gent amb l'Estat, el que fa és obrir els ulls, és l'enèsima i l'última prova del cotó de la búsqueda de tancar-se amb l'Estat i s'arriba a la conclusió doncs, que tancar-se és impossible, malgrat les bones paraules, malgrat les bones intencions d'alguns, que tancar-se és impossible, per tant, el camí és de construir un nou Estat. Aquest és un dels grans punts d'inflexió dels últims anys o dels anys més recents. L'altre punt d'inflexió, evidentment, és l'1 d'octubre, és el dia del referèndum l'any 2017, el 1 d'octubre, on aconseguim justament exercir el dret a l'autodeterminació, on aconseguim desbordar l'Estat, on aconseguim posar els fonaments d'aquesta República Catalana. Malauradament, aquell 1 d'octubre, aquell referèndum que vam saber, que vam poder fer, que vam guanyar, perquè és cert que vam guanyar, no va servir per allò que havíem volgut o que hauríem volgut, que és justament per construir la República Catalana. La resposta repressiva de l'Estat, una repressió, de fet, incessant i encara persistent que segueix, i tot el que ha vingut després, doncs, especialment doncs, aquesta resposta repressiva i el fet de que l'Estat en el seu conjunt, en el seu sentit més ampli, no només el govern, sinó tots els seus puntals i aparells, no fossin capaços d'assumir el repte democràtic que li estàvem plantejant, que li estem plantejant des de Catalunya, doncs va portar aquesta resposta repressiva i, per tant, el fet de que no poguéssim doncs, implementar un resultat i construir i materialitzar aquesta República Catalana. Però va ser una gran victòria i, de fet, a part d'aquests dos punts d'inflexió que marquen en el calendari, d'alguna manera, no? Des del nostre entendre, moments claus d'aquests últims anys, aquest període més recent, sí que hi ha dos aspectes claus que són més atemporals, potser, però que crec i creiem que, d'alguna manera, són importantíssims també per explicar la situació d'on som ara. D'una banda, és el fet doncs, de l'evolució que l'independentisme, sobretot a finals dels anys 90, principis del 2000, es va fer
de la mà, doncs, de, en aquell moment, Esquerra Republicana, que era el partit majoritari dins de representant l'independentisme. N'hi havia d'altres, però diguéssim, els partits majoritaris d'aquell moment no eren independentistes, a diferència doncs, d'ara. En aquell moment hi ha una gran aportació que és fonament del lloc que som ara com a societat, d'allò que defensem i que creiem que ha servit per explicar aquest auge i aquest augment a les files de l'independentisme. I és el fet d'associar la bandera nacional amb la bandera social, que ve de lluny, però és el fet d'associar l'independentisme, la bandera independentista, la voluntat de construir una república catalana, a la transformació social, a la necessària